El poble de Binissalem s'uneix avui en una tradició impassible al pas dels anys. Tot està preparat a Can Araví per sopar de fideus d'esbremar. I anem en directe. Toni Sorell, bon vespre. Quanta gent està previst que sopi avui de fideus? Molt bon vespre, Cristina, i d'enguany els cuiners han preparat fideus per a 4.000 persones, encara que no s'han arribat a vendre tants d'etiquets. En qualsevol cas, els fideus s'acabaran perquè molta gent amb bon criteri aprofita i refegeix. Fa 34 anys que se celebren aquestes festes dels fideus de Vermar aquí dalt, a Can Araví, una trobada multitudinària que serveix per assaborir uns bons fideus coents de Binissalem, beure vi de la terra i escoltar música també local. Enguany, els cuiners han emprat 500 quilos de carn d'ovella vella i 240 de fideus i també, evidentment, el que no hi pot faltar és el pebre de cirereta coent. Fins a 200 unitats n'han arribat a tirar perquè els fideus siguin ben coents. Aquest és només un dels actes de les festes del Vermar de Binissalem, que per cert enguany compleixen 51 anys de vida, però segurament és un dels més destacats i importants per la gran quantitat de gent que aconsegueix reunir i també perquè serveix per mantenir encesa la flama de la gastronomia tradicional. Un sopar multitudinari, allà on ens agrada pues, que la gent de fora vila vengui a passar també una vetllada entorn nosaltres i que disfrutin d'aquest dia de la festa de Vermar, que a dins aquesta setmana pues, és el dia que de cada vegada que anem sumant dies de festa per fins diumenge. Des de ben de matí, els cuiners han fet feina de valent per preparar d'haver 4.000 reaccions de fideus. El secret és coent. Bueno, coent i gustosos. Hem posat 500 quilos de carn, veia, de sota, i llavors 240 quilos de fideus. Fa 34 anys que la festa de fideus d'esbermar se celebra a Can Araví, un sopar multitudinari que de cada vegada atreu més gent. Jo fa 20 anys que venc, sempre m'ha agradat. Primer un dia que me'l va creure una ruixada molt grossa, cada dia, cada any hem vengut. Venimos de Son Ferriol perquè ens han dit que aquí hi ha una festa molt bonita i hem venido. No, aquests fideus són únics. Aquest picant que tenen aquestes d'això és únic, és molt bo. La gent ha de doblat cuera i tassó i en su etiquet faran la cola aquí, agafaran el plat i aquí després venen a cercar el dia que volen, un tassó o dos que faci falta. Nuestro amigo nos ha traído la sopera para no tener que ir con los platos y así, es una idea genial. Va con la sopera, carga y ala, nosotros esperando y nos trae. I una vegada els comensals han tastat els fideus, el vi i la música es mesclen per fer de la vetllada festiva una nit per recordar.